Bueno, bon vespre o bona tarda, suposo que és bon vespre. Sempre és important trobar-nos per presentar llibres o per presentar reculls de contes o per presentar obra literària, això és fonamental. I que siguin premis guanyadors del Tinet que entrava dintre del gran paraigua que era el paraigua dels Premis Literaris, o que és el paraigua dels Premis Literaris de Ciutat de Tarragona, encara és molt més rellevant i molt més significatiu. Jo voldria començar l'acte excusant en Joan Cavaller, que una indisposició li ha impedit ser avui aquí, però intentaré suplir-lo en la mesura que pugui, perquè el Joan es pot suplir. Entenc que és una persona d'un nivell intel·lectual i literari que evidentment un humil servent de Déu no té aquest nivell. Però bueno, farem el que podrem i ho farem de la millor manera possible. Per tant, els demano disculpes des d'aquest primer moment. Agraeixo també a la llibreria La Rambla que ens hagi acollit, llibreria de tradició de dècades aquí a la ciutat de Tarragona, llibreria que representa no només el compromís amb la cultura catalana i amb la cultura democràtica en moments foscos d'aquest país, de la història d'aquest país, sinó també aquesta voluntat de servei a la cultura de la ciutat i aquesta voluntat d'obrir les seves portes a la cultura de la ciutat. Presentarem el Premi Tinet 2016, el Fund Footage, no sé si ho dic bé en anglès, però em perdonaran que és un tema que no domino, i altres contes, volum que compta amb el patrocini de la Diputació i que edita Cossetània dins la seva col·lecció de narratives i aplega els contes guanyadors i el guanyador i 14 finalistes que van ser els que van guanyar el premi, que van tenir el reconeixement als millors relats. La presentació la farà la Fina Anglès. La Fina és filòloga i professora, es dedica a l'ensenyament, la literatura i la investigació cultural, catedràtica de secundària i professora a la Universitat Rovira i Virgili, és autora de diversos llibres per nois i noies i des de l'any 1991 mai ha deixat de publicar. És membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua i Literatures Catalanes, La Pell. Excuso d'entrada el president de la Diputació i tenim com a representant el senyor Amadeu Roig, secretari del Premi Tinet. La presentació del llibre es farà a través de la plataforma Tinet per tots aquells que desitgin veure-ho, i també donem les gràcies per la seva assistència als altres convocants del Premi, la Rosa Maria Codines, que és la presidenta de l'Òmnium Cultural del Tarragonès, i la Rosa Ibars, que és la directora del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona. Agraïm també, insisteixo, que la llibreria de la Rambla ens aculli i ens faci de paraigua en aquesta presentació. Presentem l'obra guanyadora en aquesta 19a edició del Premi Tinet i el seu guanyador, que és el Guillem Latorre Toral, que va néixer a Reus el 1985, un home jove, un home entusiasta, que el vam tenir l'oportunitat de conèixer el dia que presentàvem l'edició dels premis. Aquí li agraïm la presència i el felicitem. Junt amb ell hi ha 14 autors que van ser premiats, alguns dels quals avui ens acompanyen, que són la Teresa Baró amb el relat Dents Noves, la Teresa Barba amb Amor Sec, el Josep Casals amb el Diari de Jan, la Romana Riab amb Maricín, Isabel Salvat amb Dones Ocupades, Montse Margenat amb El demà serà diferent i la Iolanda Barenys amb en Peter i en Pau. La Fina, si els hi vols adreçar unes paraules. Sí? Tu mateixa. Hem baixat per això. Bé, bona tarda a tothom, senyor regidor, guanyador, autors que formeu part d'aquest llibre, que l'heu conformat, escriptors del camp de Tarragona, amics, senyores i senyors. Si som aquí, ho ha dit el regidor, però vull remarcar, és perquè aquest premi es convoca. I al darrere de convocar un premi sempre hi ha d'haver voluntats. Voluntats en quin sentit? Doncs en aquest cas en el sentit que la literatura passi a ser cada vegada més de la perifèria la centralitat del nostre territori
i des del nostre territori s'expandeixi amb naturalitat a tot l'ampli territori de domini de la llengua catalana. Això és obvi, perquè, és clar, som aquí, algú s'hi ha presentat i ara surt un llibre, però s'havia de convocar i mai no sobra agrair-ho. Per tant, Ajuntament de Tarragona, Diputació de Tarragona, Òmnium Cultural del Tarragonès, Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, moltíssimes gràcies. I també Tinet per posar-ho a les xarxes ja en aquest moment, per fer-ho viu de la manera que avui en dia doncs, es pot fer més viva. Dit això, aquí som per presentar un llibre de narrativa curta, de relats breus. És una mena de menú degustació d'aquests que cada vegada es fa més present en les ofertes gastronòmiques de qualitat i que es conformen, ho sabem, amb tot de plats farcits d'aromes, gustos, textures, sabors diferents, variats, sorprenents, que requereixen el que requereix també la literatura: no tenir pressa, concentrar-se en degustar, concentrar-se en assaborir més que en ingerir, i que et porten a conèixer tot un univers divers, ric i contrastat que t'inunda els sentits i et permet descobrir noves sensacions i propostes inesperades. És això el que els proposo, però en forma de lectura, que llegeixin el llibre i que se'l facin seu, que sucumbeixin, doncs, a una temptació en majúscules. I els ho proposo no buscant la seva confiança, perquè amb la majoria fa molt poquet que ens coneixem o només ens acabem de veure. Els ho proposo per les pròpies característiques del volum que presentem. Un llibre de narrativa curta, de relats breus, confegit per l'obra guanyadora d'un premi, el 19è, la narrativa curta per internet Tinet, destinat a textos d'aquestes característiques, i un llibre format també per obres que el jurat ha decidit que fossin publicades. I això és tot un bon regal per al bon lector amant de la literatura. I si encara no és amant de la literatura, segueix sent un bon regal. Per què? Perquè hi tindrà tanta diversitat, tants gustos, tants colors, tants espais, tants llocs, tants ambients, tants personatges, tants plantejaments, que segur que algun, acarant-se amb el seu jo, que és com ens agrada la literatura, quan allò que llegim ens diu coses al nostre jo més profund, acarant-nos-hi, alguna cosa hi trobarà. Per tant, és carta segura, és carta guanyadora, perquè és molt divers. Justament la diversitat, que a vegades fa robar el nas a segons que aquí hi ha un munt d'autors. No. Justament aquesta diversitat és un dels valors capitals que pot tenir un llibre d'aquestes característiques. I és que la narrativa curta, a més, per ella mateixa té molta importància. En poques paraules, s'han de fer conèixer uns personatges, situar-los en acció, crear una trama, ubicar-los en un espai i un temps, establir qui explica la història al lector, al narrador, que és una de les grans decisions de l'autor, i després resoldre-ho o deixar-ho penjat, deixar-ho obert, però és una opció, i aquesta opció s'ha de decidir. I qui la decideix? L'amo i senyor, o mestressa i senyora, no faré cap altra concessió a aquest aspecte, del text del qui escriu, no? Del qui escriu aquell text. Val? I si en els gèneres literaris, i ara ja passem al títol, el títol sempre és important, a la narrativa breu, i jo diria també que en la poesia, encara més. Potser és on és més important. Val? Jo els proposo ja, per començar, perquè vostès venen aquí i jo els he de donar feina. I aquesta feina que els he de donar ha de passar pel llibre. Jo els proposo que després es llegeixin, si no valen tots, uns quants títols i pensin de què deu anar aquest conte, de què deu anar aquest relat, i a continuació llegeixin. Se sorprendran molt, perquè el que és segur és que si en una capsa de sabates hi diu sabates i a dins és segur que hi trobem sabates, menys a les de quan eren petits, que potser hi posàvem cucs de seda, però això és un altre tema. O els paquets d'arròs que hi diu arròs, obres i trobes arròs. En això, com que és literatura, aquesta gran cosa que és la literatura, hi podem trobar les coses més i més insospitades. Per tant, allò que és segur és que el títol no és una etiqueta mera de contingut. M'explicaré. La literatura
ara donaré una explicació bastant d'anar per casa, però a mi m'ha funcionat amb els meus alumnes. La literatura és allò que diu sense dir. Et diu una cosa perquè n'entenguis una altra i tu l'entens. I a més n'hi entens unes quantes més. I el que és segur és que quan tu te n'adones d'allò que has entès però que no t'han dit, te sents bé, t'agrada. Diguem-ne felicitat si vol, encara que sigui una paraula ja molt tòpica. Allò te diu coses, no? T'agrada. I què passa llavors? Que continues llegint. Per què? Perquè la teva perspicàcia vol seguir trobant allò que cal descobrir en unes paraules que algú ha escrit perquè no et volia dir. Malament s'hi volia dir, perquè et volia donar a entendre. Val? Llavors, esclar, si en la narrativa breu com en la poesia, la novel·la també, no seré jo qui digui res de la novel·la, Olga, però tu jugues tant com a lector perquè has de descobrir, com a escriptor perquè has de donar a entendre, tu jugues tant amb el títol, llavors, esclar, aquest dir sense dir és clau i és fonamental. Val a dir que al meu entendre la carta l'han jugada molt bé els autors d'aquest llibre, tots l'han jugada molt bé. Ja ho veuran quan facin, qui vulgui fer aquell exercici que he proposat ja se n'adonarà. Per tant, començar pel títol, llegir-lo bé, tenir-lo present i després rellegir, que també va bé per trobar molts més aromes. No oblidar, doncs, que comença pel títol l'obra. Encara no hem començat a parlar, però, del llibre. Fins ara hem parlat de qui ho ha propiciat, dels autors que s'hi han presentat, només els ha anomenat el regidor, i després de què és la literatura, una mica així d'una manera senzilla, no aspiro a res més. Ara m'agrada dir, per allò del territori, que els que em coneixen saben que sempre procuro fer, no? Que hi tenim autors de Reus, de Barcelona, de Vilassar de Dalt, de Balaguer, de Vilaplana, de Prades, de Damclisi, Romania, de Girona, de València, de Sant Carles de la Ràpita, de la Riera de Gaià, que majoritàriament són autores, dones, 9 de 15, i que majoritàriament també de la dècada dels 60. Unes dades perquè també s'han de tenir en compte, i s'han de saber. I ara ja passem al llibre, i passem al contingut del llibre. I algú deu dir, quin disbarat farà ara a la fina, perquè esclar, si ens explica el contingut, nosaltres a què ens queda per fer, no? Bé, doncs jo el que faré amb bona voluntat de no passar és donar una mica d'aroma de cada relat. Ho faré sense dir el títol, el que diré serà l'autor, i després vostès ja s'ho amaniran, que part de la gràcia és aquesta. El primer sí que no pot ser de cap més manera, Aquest senyor, que a més el tinc al costat, el Guillem Latorre Toral, ha escrit un relat que es diu Found Footage, que vol dir metratge trobat. He fet el que he pogut també, regidor, amb el meu anglès, Jo ja no hi arribo, que soc de cultura francesa. Tinc el nom, jo també, tinc el nom, però vaja, he fet el que he pogut, però vaja. Bé, què direm? Bé, doncs, la mirada hi és importantíssima en aquest relat. La llum, el que es veu, els colors, el que hi ha o no il·luminat i com, i tenen moltíssima importància. El sentit de la vista, el sentit de l'oïda, el que se sent, sons, sorolls, silenci, tot confegit amb descripcions sorprenents. No diré una sola, Guillem? Diu, tot plegat un mobiliari eixut. D'acord, mobiliari eixut, ja ho sabem, ni rococó, ni carregat, un mobiliari eixut. Però després diu que semblava tret de la vicaria. Bé, doncs, a veure, aquí ja ens traslladem a un espai molt diferent del que estem llegint a la vicaria. Però no en té prou en dir que és de la vicaria. La vicaria d'una església. Fins aquí, doncs, d'acord, lliga. Però és que ha de ser d'una església protestant. Per tant, tot aquest enfilall d'idees que nosaltres, al moment que llegim el primer mot, que és el mobiliari, que després en què sigui eixut, doncs ja de seguida ja ho veiem, no? D'acord. Que si és en una vicaria potser ja sembla adequat per allò de l'ostentació. Però si aquesta vicaria és protestant, escoltin, ens ha fet anar, sense acabar cap frase, només ens ha dit un nom amb una sèrie de coses, a 2 o 3 mons diferents.
Això, al meu entendre, jugat en un relat breu, dona molt bon joc. Val? Després hi trobem una mena de tema que a mi em va fer molta gràcia saber, Guillem, que t'estimes molt el jazz. Sí. Sí. Perquè vaig pensar, hi ha un element recurrent, sobretot en forma de pregunta, que si en el jazz, quan se posen a interpretar els músics, un agafa el tema i fa el que li sembla que hi té tot el dret del món, i després l'altre torna a agafar el tema i el fa al seu aire, i segueix el següent i fa el que ha de fer, si no, no seria jazz. Doncs diguem-ne que potser sí que és una conclusió senzilla, però que t'agradi el jazz a mi m'ha donat a entendre, m'ha donat moltes pistes, o si més no he llegit, que aquesta pregunta recurrent ve a ser com agafo el tema, torno a agafar el tema, fins a arribar a què? Doncs, al final, el metratge trobat. Fins a arribar al final. Però tot això que els deia està instal·lat, també és molt jazzístic al meu entendre, amb un ritme viu, que ens porta quasi sense adonar-nos-en al present, ara al passat, ara al present i fins al final i el metratge trobat. Moltes gràcies. La Iolanda Barenys, no sé si la tenim per aquí, Iolanda, com que els deia, tindran un menú que podem tombar pel món mundial amb totes les cultures i aromes. Ens porta a Varsòvia, als anys 30 del segle XX. Què hi trobem? Escoltin, un tema que és recurrent a la història de la humanitat i que per ara i tant ho serà, una història d'amor. Però si hi segueix sent és perquè als humans ens interessa, si no l'hauríem deixat caure pel camí. Per tant, ens importa. No és cap tòpic, una història d'amor, no, escoltin, és una història d'amor, ens segueix interessant. Una història d'amor tan intens, tan profund, tan autèntic, parla d'ànimes paral·leles, no? Que fins i tot, en situacions límit, és com si les situacions límits fossin al marge absolutament, com si fos una pura anècdota, les situacions límit. Per què? Perquè aquest amor és molt intens. Què aconsegueix? Que ens n'oblidem quasi. Ho aconsegueix la densitat, al meu entendre, esclar, de la descripció literària. I allò és el més important. La resta, ja és potent, serà pura anècdota. Teresa Barba. Teresa. Tenim els records de tota una vida, per tant ja sabem des de quina edat, des de quina època, no? De tota una vida. Trenats amb la veu del narrador i amb trets d'oralitat. Hi ha incorporats trets d'oralitat. Això m'ho sentiran dir més d'una vegada perquè ho considero molt important i ho vull remarcar amb relats, no? Per què ho considero important? Escoltin, les llengües són vives mentre se parlen. Dels mils de llengües que hi ha al món, no totes són escrites. N'hi ha més que només són parlades, però són vives mentre se parlen. I parlar-les no és dir, no és com ara llegir un text, no, parlar-les és la vitalitat de l'oralitat, la naturalitat, que tothom del primer al darrer s'ho pot fer seu i pot expressar el que sigui. Per tant, aquesta necessitat de remarcar l'oralitat, que és molt important, en una situació i en una cultura i en una identitat com la nostra, que té en la llengua una de les pedres angulars, no la podem obviar. Aquests trets d'oralitat, al meu entendre, estan molt, amb tota naturalitat, incorporats en el discurs, i tot queda molt pastat. I en aquests records, un cop d'efecte final, un gir final, que fa bo el títol, dona sentit a la trama i el deix rodó. Magda Bistriassano no ha vingut? Bé, aquí ens n'anem de la realitat a la ficció o de la ficció a la realitat. L'autora juga amb nosaltres a través del protagonista i ho fa també amb adjectivacions singulars. Diu, ulls de color de cafè acabat de fer. En una frase que diu, els ulls de color de cafè acabat de fer de la meva dona tremola una ombra grisa. Per tant, tot un procés que ens porta a aprofundir en la lectura, que és del que es tracta, i més en narrativa breu. No pots perdre ni una coma. El protagonista recorda o li sembla recordar. És on sembla que és o no hi és? És viscut? És un conte? És ficció? És realitat? Vostès veuran. Josep Casals. Servidor.
No, ara et serveixo jo, tu, Josep. Era fàcil d'encertar, En aquest passeig ens traslladem a una cultura llunyana. Esclar, que et situïs en un espai, en un lloc, en una cultura, no, en aquest cas Vietnam, d'acord? Torna a ser, no és tampoc en literatura allò del cartellet, no? Vietnam, i dins hi trobes Vietnam, no, hi ha d'haver tot l'entorn, tot el món, tot l'aroma, tot el que trobem en el text escrit que sigui creïble, que sigui versemblant, i per tant coneixem una cultura molt llunyana i diferent. Una melodia hi té un pes específic, una cançó, un record, i després un tret de la manera de ser de les persones que, al meu entendre, malauradament, cada vegada és menys present al nostre món, si més no en aquesta part del planeta, o al part que jo conec, que és aquell sentit del prurit en la tasca professional, que és allò que jo he vist als meus avis i a casa molt, i és que una persona, si fa allò que ha de fer, se sent honorada de fer-ho. I aquest sentiment, que és molt profund i que a vegades et porta a fer coses que potser no faries, però que el prurit, l'honor, fa que t'hi esforcis, al meu entendre, i és una hipòtesi barata, si volen, no? Cada vegada és menys present a la nostra societat. I en canvi hi ha cultures que això ho tenen. I és bo remarcar-ho. Saber-se útil, no? Ser necessari. Això és cosa dels humans. Ara em pregunto jo aquí, de tots els humans? Doncs potser no. Potser cada vegada menys. Bueno, Josep, després ja em diràs el què, Ja. Perquè molt bé. si vol estirar les orelles ho pot fer que em té a prop. Ho has fet molt bé. Artur Fontana. No. Amb l'Artur anem a París. A París. I escoltin, París com Tarragona, Barcelona, Lleida, Girona, el que vulguin. París és tot. Tot. En aquest cas, la mirada es fixa en la perifèria. No anem a la Tour Eiffel, anem a la Banlieue. Val? I esdevenen un joc bo, al meu entendre, interessant, per saber conèixer un a ell mateix. Per tant, no descobreixo res si dic que és un viatge iniciàtic, que converteix en el lector. Però, escoltin, la immersió en el paisatge, carrers, cases, espais, carreteres, parcs, habitacions, motels, i els personatges que hi habiten tenen molta autenticitat, fan molt real la vida. Montserrat Margenat? Aquí, Montserrat? Bé, amb un narrador dels de sempre, aquest omniscient que ho sap tot, ens parla d'una feina quan no se'n té, per haver estat massa obedient, una actitud que ja no és pròpia tampoc dels nostres temps. En canvi, la mateixa feina, de no feina, quan és compartida, canvia radicalment. Canvia radicalment en les persones i en la perspectiva de les coses. Per tant, només cal gosar descobrir-ho. Només cal gosar descobrir-ho. I escolti, no té cap secret, perquè és que tot, quan és compartit, canvia radicalment. Tot. També la no feina. Però tot a la vida. I la literatura és el que s'acosta més a la vida viscuda. No la vida explicada, a la biologia o a l'assignatura d'història, que t'expliquen moltes coses, no. A la vida viscuda, amb les grandeses i les misèries de les persones, amb el que ens passa i amb el que fem i amb el que no fem i amb les debilitats i les traïcions i les sinceritats, tot el que s'hi acosta més de tot, al meu entendre, esclar, és la bona literatura. És el que s'hi costa més. La vida sempre la supera, però és el que s'hi costa més. I per tant, també hi trobem aquests aspectes. Josep Massaners. No. Ens ofereix un relat que ens presenta un món d'estètica extrema i d'estètica dura. Dura en la natura, en les descripcions, en les aparences, en l'acolliment, en les proteccions, en la vida, en la mort, tot extrem. I pel meu gust hi ha un ús molt singular d'articles. Hi ha moments que els articles dius, carai, està com remarcat, no? Allò quan parlem que dic, el, o un, doncs això traduït al text escrit. L'Anela Miralles ens
ens situa en el temps i la societat de la Barcelona dels anys 60. I és clar, si és dels anys 60 és de la mà de la memòria. Però a hores d'ara ja sabem tots, perquè anem avançant en la presentació, que no tot pot ser tan evident ni tan planer. La veu narrativa s'adreça al conjunt de lectors, tot seguit a un personatge interlocutor, a continuació al jo protagonista, confegint una progressió i una evolució natural que clou en un primer i darrer paràgraf. Queda rodó de contingut i rodó formalment parlant, també amb les paraules. El Josep Manel Ubiol ens porta a Gàmbia i és un relat que a mi m'ha traslladat els primers relats, els de la meva generació. Possiblement vam començar amb aquells contes de Calders, no? Bé, doncs una mica a mi, segons què m'hi ha portat una mica, no? Diu, allò inversemblant que ens sorprèn conforme anem llegint el relat troba el seu sentit en un fet quotidià. I és que la realitat sempre supera la ficció, com els deia, no? Fa un moment. I no em vull allargar més, però sí que posaré un exemple. Mirin, quan l'escriptor Joaquim Amat Piniella va haver de decidir, perquè volia explicar la seva vivència, per dir-ho d'alguna manera, als camps d'Auschwitz, i va donar molts toms. Què faig? Jo ho he viscut directe, jo n'he sortit. He vist això, el món posat dins d'un camp de concentració. Què és? Com el món que coneixem, afegint-hi al damunt les vicissituds del camp de concentració, fidelitats, misèries, perversions, estimacions, etc., però afegint-hi aquestes vicissituds. Com ho faig, deia l'Amat Piniella? Redacto un text d'història, redacto, etc. S'ho va plantejar molt. I al final què va decidir? Escriure-ho en forma de literatura. Per què? Per allò que dèiem abans, el que s'acosta més a la vida viscuda. I va escriure la seva novel·la, que és la seva vivència als camps d'Auschwitz, K.L. Reich. Bé, doncs, el Josep Manel Ubiol ens porta un plantejament en aquest sentit de reflexió interessant. Romana Ribé. Hola. Aquí trobarem una nova manera de plantejar el text. Aquí trobem la forma epistolar. Una carta per dir adéu, amb una relació llarguíssima, un reguitzell de motius fàcilment aduïbles, que et van anar impactant, però que només un de sol és l'aduït per la persona que signa la carta, i això és el sorprenent. Però tot el reguitzell ja realment no et deix, no pots parar, has d'anar seguint fins a com es resol. Isabel Salvat. Això de l'ordre alfabètic fa que un sàpiga ara s'acosta. A veure, molt interessant també la incorporació del llenguatge oral directament en el discurs narrat. Ja he dit abans la importància de l'oralitat, i doncs m'ha agradat molt, vull dir, ho remarco, no? I també l'encadenament del temps present a passat o de passat a passat remot a través de la relació amb objectes, amb un mirall. Magnífic. I trobem també escrits diversos trets de psicologia femenina, fragments d'introspecció i ressorts propis d'actituds ancestrals també femenines, i tot molt colpidor, tot t'arriba, realment et colpeix. I adjectivacions singulars com aquella veueta lleugera, com un globus que va a on el porta el vent. No sé si devia sonar així, o podria sonar així, no? Veueta lleugera com un globus que va allà on el porta el vent. I en el lèxic també, que llisca amb naturalitat, assonàncies com a sopar i a morir, que creen contrastos que no podem desvetllar. Mireia Toda. No hi és? No. Una cançó, novament una cançó de referent. Espais que parlen, però diàlegs muts. Fugides, com tantes al viure. Cossos vestits de foscor, de nit. Hi ha una cançó o molt més que una cançó? Molt més, esclar.
el que clàssicament seria una banda sonora passa a ser una trama per descobrir. Pep pel Salobre. Amb el Pep se n'anem a Sant Petersburg. Una persona amb unes dots sorprenents, increïbles, prodigioses, que desenvolupa una activitat que per com és descrita, perquè això no te la pots creure, per com és descrita i expressada esdevé del tot creïble i malgrat que escapa a tota lògica i sentit comú. Què fa doncs versemblant aquesta trama que tu veus que allò no pot ser però que segueixes llegint perquè t'interessa, perquè t'ha captat la literatura? Terèsia B. Un relat. Entenc que l'estil, la veu de l'autor, ve donada per la transversalitat dels mons que incorporen les descripcions. Jo hi veig una mena de patchwork triat, o sigui, no per aprofitar coses, no, vull fer-ho així, i que surti així, no? Però un patchwork molt contrastat i variat, amb un ritme viu, intens, percudit, trepidant del discurs que inclou molts trets també i ressorts d'oralitat. Em poso un exemple, no? Enmig del discurs diu respiro, però no en té prou. Respiro, inhalo, exhalo i seguim. Què casa amb què? Què casa amb què? Jo he parlat de perfums i algun gust d'uns relats. Els he assignat pels seus autors, però no els he dit el títol. Per tant, em sembla que no he traït la confiança que se'm va donar al moment de proposar-me de presentar aquest llibre, perquè el que han de fer vostès és descobrir-ho i jo mirar que ho facin, mirar que ho descobreixin. Per tant, escoltin, ja està dit. Felicito el guanyador, felicito les persones de les quals els han seleccionat els contes, agraeixo l'edició també cossetània del territori, els que l'han propiciat, que han convocat el llibre, i amb això que diuen que sembla que hagi de ser un final rodó perquè lliga amb el començament, jo ara ja he de callar. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies, Fina, perquè has estat acurada i sobretot precisa, i a més ens has fet un tast que ens invites a la lectura, anant una mica al teu referent gastronòmic. El Guillem, que és el qui va guanyar l'edició d'enguany del premi, serà una mica el qui actuarà de portaveu i ens explicarà la seva vivència, el seu procés, jo crec, de creació, perquè ho vas fer molt bé el dia que ho vam presentar i ens vas posar tots la mel a la boca i em sembla que val la pena que ens expliquis. Bé, bona tarda a tots. Seré breu perquè, com el conte, el dia que faig una novel·la, si mai arriba, m'extendré més, però aquesta tarda tindreu sort perquè seré breu. Sobretot obrir capítol d'agraïments i agrair a l'organització, a la gent que ha fet que existeixi aquest premi, que s'hagi convocat, també al jurat per llegir-se els vora 250 contes, crec que es van presentar, i no només llegir-se'ls, sinó entrar en valoracions, com ha fet la Fina, aquesta selecció, també a la Fina Anglès per aquestes paraules, a la llibreria La Rambla per acollir-nos, als finalistes, a tots els que heu assistit aquí, i a Cossetània per editar aquell llibre, que és aquest exercici de zàping literari, que com ha explicat la Fina, jo crec que el que és interessant, o un dels atractius, o l'atractiu principal del llibre, és que hi ha històries molt diferents, de gent molt diferent, escrites de forma i amb estils molt diferents. És una proposta que no és fàcil de trobar i crec que aquest eclecticisme és l'atractiu principal del llibre. En el meu cas, el que vaig intentar és escriure una història com les que m'agrada llegir a mi, intensa, amb imatges potents, directa i sempre amb el lector al cap, però també amb significat. Em va fer molta il·lusió el premi, però molt més la deliberació del jurat, que deia que era una bona història, ben explicada i amb significat.
i això ho tenia escrit, però amb el que has dit tu ara, Fina, ja no es pot demanar més. Tot parteix d'una imatge. De fet, m'ha fet gràcia que destaquis el tema de la il·luminació i les imatges, perquè realment penso molt en imatges i de fet tot el conte parteix d'una imatge i de buscar què hi ha darrere d'aquesta imatge, no? I aquesta imatge porta una pregunta, que és la pregunta de la qual parlava la Fina. La pregunta és, ho preguntaré per última vegada, és mentida perquè mai es pregunta res per última vegada, per què collons el seu fill saluda a càmera? És una pregunta que es fa 2 vegades al llibre, i el que passa entre la primera resposta i la segona resposta només s'entén amb aquestes 5 pàgines de conte. I de fet a mi el que m'agrada pensar és que la tercera pregunta és la que es fa el lector quan ha acabat de llegir-lo. De fet m'agrada pensar en el conte com una cançó, i potser d'aquí també ve el tema del jazz, amb variacions, temes que tornen, frases musicals que són com el vers. I m'agrada pensar en els contes, en tots, com una cançó, perquè crec que tenen un principi i un final, van d'un punt A a un punt B, i tu com a lector i com a oient també el comences a llegir o escoltar des d'un punt i acabes en un altre, i que l'escoltis moltes vegades, sempre el comences a escoltar des d'un punt i acabes en un altre. Jo és el que he intentat fer amb aquest conte. Són 8.599 caràcters sense espais, i cada vegada que els llegeixes intento que arribis a conclusions, vegis coses diferents o escoltis la cançó, una altra música amb els mateixos recursos. És molt ambiciós i una mica pretensiós, ho sé, però espero que disfruteu i que la primera escolta d'una cançó, sempre, sobretot si és una cançó fosca o complicada, sempre és pesada, però si l'escolteu més vegades, doncs crec que us pot agradar. Gràcies a tots. Gràcies a tu, Guillem, per la síntesi i sobretot per allò que dèiem, perquè ens has posat, com havies fet el primer dia, la mel a la boca. Sí, jo poca cosa voldria dir, però sí que 2 o 3 idees, perquè és important per no malmetre sobretot el bé que ho han fet ells, perquè al capdavall doncs ells es dediquen a la literatura i jo em dedico a fer de polític a hores. Mirin, jo d'aquí he tret 2 o 3 conclusions del llibre i tant del relat guanyador com els 14 finalistes que acompanyen l'edició. La primera és que és un llibre que parla de persones en la seva integralitat i en la multiplicitat de realitats que aquestes persones viuen, amb sentiments, amb il·lusions, amb esperances i amb frustracions, vistos de manera coral, que és el que és el llibre. Són 14 autors amb diferents visions, amb una visió de la literatura molt particular, amb un vocabulari molt diferent, amb una manera de redactar també diferent, però l'essència és la persona. I és molt important que relats breus, que són contes, ens parlin de persones, perquè el conte és imaginació, el conte és missatge, el conte és arribar al cor de manera sintètica, però sobretot el conte és transmetre il·lusió. Aquesta seria la primera idea, és a dir, la persona, el conte, la multiplicitat, el cant coral i el missatge. La segona idea que es desprèn d'aquí és que quina sort tenim de tenir tants autors en aquest territori que escriguin tan bé i sobretot que siguin gent jove, i que siguin gent jove amb esperit jove i amb ganes de fer-ho de manera excel·lent, que són promeses de futur. Vol dir que la nostra literatura, ara amb compte, Guillem, esperem que un dia facis el salt a la narrativa i la novel·la, doncs això és una aposta no només de futur com a país, això és la garantia més fefaent de que la nostra literatura i la nostra llengua estan vius, i no només són vius, sinó que per més que vinguin a fora que ens la discuteixin, la nostra llengua i la nostra literatura són l'essència del poble, i és el que ens configura com a cultura i és el que ens dona la identitat com a país. Per tant, agraeixo a la gent jove que siguin testimonis també d'això. I la tercera cosa, ostres, la quantitat de gent que mobilitza això, és a dir, el premi
ens aplega a les institucions, en aquest cas Ajuntament de Tarragona, a l'Òmnium Cultural del Tarragonès, el Consorci de Normalització Lingüística, la Biblioteca Pública de Tarragona, a la Llibreria de la Rambla, a la Pell, és a dir, un munt de gent. Vol dir que tenim una societat viva i que tenim una societat amb ganes de tirar endavant i de fer les coses bé. I al darrere d'això, en aquest cas Cossetània, que és, com deia ella, un editorial del país, del territori, doncs que confien en aquests autors joves i que confien en aquestes institucions del territori que tenen ganes de mostrar arreu del país el que som i el que fem a les comarques que en diuen del sud de Catalunya. Per tant, des de l'Ajuntament, que és la voluntat que tenim quan fem aquests premis, és projectar-nos més enllà de Tarragona, i no només projectar-nos més enllà de Tarragona amb escriptors d'arreu del país, que això és indiscutible, però sobretot amb el talent jove, perquè al capdavall és promesa d'excel·lència. Per tant, gràcies a tots plegats, a tu, en nom de tots els altres que heu col·laborat al llibre, a l'editorial Cossetània, a la llibreria de la Rambla, i repeteixo els agraïments que he dit al principi, i sobretot a vosaltres que hàgiu vingut i que podeu assaborir, tal com ens deia ella, i torno a la referència gastronòmica, que pugueu assaborir aquests tastets de vida quotidiana que ens han anat teixint aquests escriptors. Gràcies, i tant de bo puguem anar repetint això. Gràcies.